Podries haver triat una cançó més alegre, tu també, eh? De debò definiries la nostra situació com alegre? Mira al teu voltant. He vist gent més alegre mirant la llista de Schindler. Necessitem un cop d'efecte! Què és aquesta merda? Sí, noi. De l'únic que s'ha parlat del debat és de l'outfit del Carrizosa. No és veritat. També s'ha parlat dels clatellots de l'Ariadna Oltra. L'important és que parlin de tu, eh? A l'Illa li fan campanya en Sánchez i en Zapatero. A Junts l'ajuden en Jordi Pujol, en Mas i fins i tot en Joan Gaspar. Tant de bo tinguéssim expresidents d'Esquerra.